Per fer l'activitat d'avui necessitarem un tros de cartró, llana, unes tisores, una mica de cinta adhesiva i un retolador. Comencem.
Com heu pogut veure, en les lletres és molt senzill, una mica entretingut, però a poc i bona lletra. Per acabar, podeu acabar de decorar les vostres lletres de la manera que vulgueu. En aquest cas, jo no tinc gaires materials, llavors he trobat unes boletes que podria enganxar, per exemple, doncs aquí, o aquí, o aquí. Podria enganxar-ho amb una mica de cola, o si tingués alguna floreta, algunes brillantines, qualsevol cosa funcionarà. Mentre us agradi a vosaltres, serà perfecte. Així que espero que us hagi agradat i que tingueu molt bon dia.